El senyor Esperanza Aguirre, que no està en campanya o està en campanya permanent, mai no se sap, eh, diu que té una intuïció amb això d'Eurovegas. Sí. Que anirà a Madrid. <laughs> És probable. Jo sempre he dit que Madrid tenia més punts que no pas, eh, que no pas eh, Catalunya per obtenir aquesta inversió. I ja vam partir, en aquest sentit, d'una doncs, posició que era molt desfavorable respecte a Madrid. Madrid estava molt més avançada quan ens hi vam posar seriosament. Jo crec que hem guanyat molt terreny. Els americans tenen dubtes seriosos, crec, mm -hmm. sincerament de si s'ha de fer en un lloc o en un altre no era així fa un any, no tenien cap dubte però ara sí, en tenen molts prova d'això és que no han decidit i porten molts mesos estudiant-ho i treballant-hi etc, etc, no? Això vol dir que segurament el projecte català doncs per ells és atractiu, molt atractiu també pot passar que a favor de Madrid es moguin forces, eh? que nosaltres no tenim. Que, Què? eh? Sí, home, <laughs> el sorprèn. M'agradaria que oh, no me no les expliqués, eh? aquestes Alguns fons. Alguns lobbies i algunes coses d'aquestes, eh? ben connectats en els Estats Units, segur que això poc o molt passa. Sí. Però també li diré una cosa, que... El, el... Miri, una cosa que fins ara no, no s'ha comentat no? respecte d'aquest projecte. El 19 de juliol, bastant abans de les vacances del mes d'agost, el conseller d'Economia, en nom de tot el govern, va comunicar als americans en els representants del senyor Adelson, els hi va dir que el 31 d'agost era de la data límit perquè Catalunya mantingués la seva oferta. Aquest 31 d'agost passat, que ja ha passat. Sí, senyor. Per tant, nosaltres eh, en aquest moment tenim les mans lliures. Decideixi el que decideixi el senyor Adelson i el grup Las Vegas Sants, etc etc. Nosaltres, a partir d'aquest 31 d'agost passat, ja se'ls havia comunicat moltes setmanes abans, tenim les mans lliures.